Veig l'equip molt bé, sí que és veritat que portàvem una molt bona dinàmica que l'altre dia es va trencar, però crec que hem de seguir amb la mentalitat positiva. Vam perdre, però bueno, va ser un partit una mica estrany entre l'expulsió tant d'hora, entre el vent que feia, però tot i això no és excusa. Hem de seguir millorant, hem de seguir amb la dinàmica que estàvem i jo crec que l'equip està mentalitzat, està treballant bé i té ganes de seguir creixent i de fer un bon partit. Bueno, doncs està clar, ens rep el líder, ens rep un equip històric, un equip que teòricament hauria d'estar més a dalt del nivell de categoria del que està per afició, per pressupost i segurament per jugadors. Doncs, bueno, és un equip que és molt segur, està fent, bueno, és líder, està fent una bona temporada, però és el que dius, porta anys en aquesta dinàmica que sembla que pujarà i no ho acaba fent, i nosaltres ens hem de centrar en nosaltres, hem d'intentar fer el nostre partit. Com he dit, estem treballant bé i segur que tindrem les nostres oportunitats. No ho sé si li falta gol, sí que és veritat que de moment potser n'estem fent menys del que s'esperaria. Bueno, és una cosa que estem treballant, és una cosa no només de la gent de dalt, crec que és una cosa de tot l'equip i segur que acabaran arribant i quan arribin doncs es notarà bé aquesta diferència perquè sí que potser estem treballant bé, estem jugant bé, potser no creen tantes ocasions com caldria, però bueno, jo estic segur que arribarà. Bueno, vaig estar, sí, amb les molèsties a l'adductor, però bueno, l'altre dia ja vaig jugar 75 minuts, em vaig notar bé, i les molèsties jo crec que ja estan passades, entrenant també m'estic notant bé, i bueno, va ser un contratemps perquè crec que està en un molt bon moment, però bueno, espero tornar-hi a estar, em torno a sentir bé, així que endavant.